Hola, com estan? El judici ha escoltat aquests dies el testimoni de dos comissaris dels Mossos, Castellví i Quevedo. De les seves declaracions se'n desprèn que els caps dels Mossos van intentar escapar del desdoblament de personalitat que afectava els seus caps polítics. Un desdoblament que van poder veure en la declaració del conseller d'Interior, Joaquim Forn. Com a polític independentista volia la celebració del referèndum. Com a conseller d'Interior deixava clar que els Mossos complirien les resolucions judicials. En fi, un exercici de funambulisme potser només suportable en el pla teòric, però que a l'hora de la veritat, és a dir, a l'hora que la policia d'actuar, ho tenia bastant més difícil. Bé, per tot plegat, tothom que tingui una mica de memòria recordarà que la pregunta més repetida les setmanes anteriors a l'1 d'octubre era què faran els Mossos? La situació a què es van enfrontar va ser cada cop més complicada. El govern els deia que volia fer el referèndum. El govern espanyol enviava un coordinador policial, Pérez de los Cobos. Feia atracar un vaixell carregat de policies al port de Barcelona. Tant la policia espanyola com la catalana sabia que ni amb la suma dels efectius sobre el terreny podien impedir la votació a tots els col·legis. La magistrada del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, el dimecres d'aquella setmana, va ordenar impedir el referèndum sense alterar la convivència. Com es fa això? Ara, al judici, l'acusació, com que té la difícil tasca de provar que hi va haver rebel·lió, que, com ja hem explicat, és un delicte que demana l'ús de la violència, ha arribat a donar a entendre, a través de les preguntes, que la Generalitat disposava de 17.000 homes armats que, per acció o omissió, podien haver contribuït a la comissió del delicte. L'acusació insisteix en una suposada passivitat dels Mossos i s'acarnissa en Trapero. Bé, de la declaració dels dos comissaris davant el Suprem es desprèn que el major dels Mossos va demanar 2 vegades la suspensió del referèndum a Puigdemont. I, de fet, els Mossos van tancar més col·legis que la Guàrdia Civil i la Policia Nacional. Però l'acusació insisteix que aquell dia els Mossos no van dissoldre els concentrats davant els col·legis, que van estar passius, que van deixar la feina més desagradable pels cossos policials espanyols. Naturalment, són excuses de mal pagador. I és en aquest punt que està a punt d'entrar en escena judicial el major Trapero. Està citat a declarar demà passat dijous a les 4. I és per això que avui volem recuperar 2 fragments de l'entrevista que li van realitzar en aquest mateix plató de l'Ara, a l'abril del 2017, perquè penso que revelen clarament quin era el criteri d'actuació del major dels Mossos a l'hora de gestionar manifestacions i concentracions. Criteri que probablement va inspirar la forma en què els Mossos van encarar l'1 d'octubre. No són declaracions després de l'1 d'octubre, són 5 mesos abans. Feia poc ell mateix havia demanat disculpes a Esther Quintana i a la societat perquè una bola de goma disparada pels Mossos li havia buidat un ull. S'abandonava per llei l'ús de pilotes de goma. Sentin com parla el major Trapero de la necessitat que la policia escolti la societat. Si nosaltres estem a la zona on aquesta persona acaba ferida i es queda i perd un ull, o tenim elements que són clars i evidències de que allà algú ha fet un llançament i el podem posar davant d'un jutge, o no enredem a la gent. I si allà nosaltres hem disparat, el normal, el que pensa qualsevol persona, és que allò és fruit d'una acció policial. Per tant, no enredem, i el que ens fem és la reflexió de dir, escolta, si ho hem fet nosaltres, pensem que el més segur és que ho hem fet nosaltres, diem-ho d'una vegada, disculpem-nos davant d'aquesta persona i comencem a corregir les coses. I per aquells que acusen els Mossos de passivitat l'1 d'octubre, sobretot comparats amb la violència desmesurada en algunes actuacions de la Policia Nacional i la Guàrdia Civil, per cert, violència desmesurada no és una expressió meva, és la que ha fet servir l'Audiència de Barcelona, escoltin Trapero parlant dels Mossos davant la necessitat de dissoldre una manifestació. Home, arriba un moment que tenim 60 persones imputades de la brigada mòbil. Jo m'agrada dir, nosaltres havíem comès errades amb això i ho he reconegut públicament, si és que no tinc cap problema. És meva una frase molt interna de dir, escolta, nosaltres no dissolem manifestacions. El que dissolem són conductes, determinades persones, i és el nostre problema, si podem arribar amb elles o no. No ha de pagar una manifestació de 3.000 persones el que estan fent 50. I algunes càrregues que havien fet
Doncs hi havia moltes persones d'aquelles manifestacions que no les entenien, però no les entenien perquè no estaven fent res. Nosaltres no dissolem manifestacions, nosaltres dissolem conductes. Aquesta era la filosofia del cap dels Mossos 5 mesos abans del referèndum. A la vista de l'actuació del cos l'1 d'octubre, cal reconèixer que va ser coherent i molt més proporcionat que els que presumeixen d'haver-ne estat. Llibertat per tots els empresonats, pels processats, pels exiliats i que tinguem un bon dia.